tenia una rosa de paper, d'un paper vell de diari, d'un diari gros del temps. Ella volia una rosa i un dia se la va fer. Ella tenia una rosa de paper. Passaren hivern i estiu, la primavera també. També passà la tardor, dies de pluja i de vent. I ella tenia una rosa de paper. Va morir qualsevol dia i l'enterraren després. Però al carrer on vivia, però en el poble on visqué, les mans del poble es passaven una rosa de paper. I circulava la rosa, però molt secretament, i de mà en mà s'hi passaven una rosa de paper. El poble creia altra volta i ningú no va saber què tenia aquella rosa, una rosa de paper. Fins que un dia d'aquells dies va manar l'Ajuntament que fos cremada la rosa, perquè allò ja estava bé. Varen regirar les cases. La rosa no aparegué. Va haver-hi interrogatoris. Ningú no en sabia res. Però com una consigna circula secretament, de mà en mà per tot el poble, una rosa de paper.